En general, tots els municipis amb els que estem associats ha estat un estiu força tranquil, hem tingut feina, sempre primera intervenció, i ha sigut un estiu veient el que estem veient a altres costats, o sigui, infinitament no hi ha comparació. La consciència de la gent ha anat canviant durant tots aquests anys, també hi ha molta més vigilància, de seguida hi ha molta més comunicació, de seguida que qualsevol veu una columna de fum ja ens està trucant al 112. També hem de tenir en compte que el mes de juny va ploure bastant i això va fer que la vegetació es mantingués amb un grau d'humitat força elevat, tot i que han vingut calorades i ha fet secar totes aquestes pastures, però bueno, ha sigut un any molt tranquil, la veritat. I tal com està la situació climàtica d'avui en dia, ja no podem dir que s'ha acabat el risc d'incendi. El risc d'incendi ara ja és tot l'any. El que passa que, clar, durant l'estiu s'incrementa molt més. Per sort, aquí es treballa molt la vigilància, la prevenció, i últimament, des de la Diputació, des de la Generalitat, el Departament d'Agricultura, comencen a haver-hi inputs de que hi haurà en els propers anys força interès en la gestió forestal. O sigui, vol dir preparar els boscos pel foc i preparar-los també pel clima, perquè no ens oblidem que el clima està canviant i la vegetació està canviant.